Bon dia, soc la doctora Carla Caballero, oftalmòloga del grup Admiravision, i avui us portaré uns consells per cuidar la seva salut ocular durant l'estiu. És veritat que durant l'estiu augmenten les temperatures, augmenta la radiació solar i tot això pot ocasionar problemes oculars. El sol és una de les principals fonts de dany per als nostres ulls. La radiació ultraviolada pot afectar diferents parts del nostre ull, com per exemple la còrnia, el cristal·lí, la retina. Per protegir els nostres ulls del que són les radiacions solars, hem d'utilitzar ulleres de sol que bloquegin el 100% dels rajos UV i UVA. També es recomana l'ús d'un barret d'ala ampla per evitar la radiació directa als ulls. Si després, llavors, d'un bany a una piscina o una exposició directa a llum solar tens sensació de llagrimeig, ull vermell, dolor, cosa estrany, hauries de consultar un oftalmòleg de manera urgent. L'aire condicionat, per exemple, pot generar sequedat a nivell ocular, pot generar irritació i sobretot si és molt directe. Això passa perquè l'aire condicionat redueix la humitat a l'ambient i això ens produeix una reducció en les llàgrimes i ve a tota l'hemostàsia i equilibri natural de lo que és la pel·lícula llagrimal. Per prevenir aquests problemes ens hauríem d'hidratar tant a nivell general com a nivell de llàgrimes artificials. Una altra cosa és evitar directament aquest flux d'aire als ulls. Les piscines poden ser un problema propici per molts microorganismes que poden afectar la salut ocular. I el clor, tot i que ajuda a mantenir l'aigua neta, pot produir molta irritació ocular també. No obstant, el risc augmenta considerablement en persones que tenen o porten lents de contacte, ja que és una font de molts microorganismes. Llavors, per les persones que porten lents de contacte, és fonamental evitar nedar amb elles. I si és necessari nedar amb elles, és fonamental posar unes ulleres de protecció, com per exemple ulleres de piscina o ulleres de natació, que ens protegeixin completament de les aigües. Igualment, en les persones que no porten lents de contacte, seria recomanable recobrir-se els ulls amb les ulleres de protecció, com per exemple ulleres de natació, per evitar el contacte amb altres microorganismes o bé per evitar irritacions del clor.